Els estudiants entreguen els seus treballs. Podem gestionar les trameses dels treballs dels estudiants a l'espai de l'assignatura. Per cada activitat, tindrem el llistat d'estudiants de l'assignatura amb les corresponents entregues. Què poden trametre? Doncs, en funció del que els demanem, podran penjar un o més fitxers o escriure un text directament a l'activitat del Moodle. En aquest exemple, els demanem que visualitzin un vídeo i que redactin un petit text que serà el que entregaran en aquesta activitat. Anem a veure com creem una tasca. Per afegir una tasca hem de tenir l'edició activada. Ens situarem a la secció on vulguem posar l'activitat i clicarem a Afegeix una activitat o un recurs. Cercarem Tasca i clicarem Afegeix. La tasca ens ofereix moltíssimes opcions, tot i que en aquest vídeo només en veurem algunes de bàsiques. El nom de la tasca és important, ja que serà l'enllaç que els estudiants veuran a l'espai d'assignatura. En el camp Descripció podem incorporar tota la informació que vulguem respecte a l'encàrrec d'activitat en múltiples formats, com ara text, imatges o vídeos. És important indicar els criteris d'avaluació de l'activitat, en el cas que aquesta tingui pes en l'avaluació de l'assignatura. Tenim possibilitat d'establir terminis, de rebre notificacions per correu electrònic cada vegada que un estudiant faci un lliurament, que els estudiants entreguin en grups. Respecte al que han d'entregar, com dèiem abans, podem demanar que redactin un text al Moodle, seria el text en línia, o que pugin un o més fitxers. Respecte a la qualificació, aquesta pot ser a partir d'una escala, ja sigui qualitativa o numèrica, o a través d'altres instruments més complets com ara una rúbrica o una guia de qualificació. Desarem els canvis. Gràcies per la vostra atenció.